Els gegants vells de la ciutat, el Cosme i la Damiana, i els gegants grossos, l'Esteve i la Plàcida, han tornat a sortir a escena gairebé 2 anys després sense poder trepitjar els carrers de la ciutat, i ho han fet acompanyats dels Capgrossos i el Colom. Han canviat la porxada pel pàrquing de Roca Umbert i han creat un espectacle nou, la ballada dels gegants de la ciutat, on han explicat a través d'una narració i el lluïment de les seves danses què fan els gegants durant la festa major. Llavors el que hem hagut de fer és reinventar-nos. Hem creat un espectacle nou, que és la ballada dels gegants de la ciutat. Una mica el que intentem és explicar quins són els moments màgics que viuen els gegants al llarg d'una festa major, des del dimecres que es posen els rams, el dijous del pregó i el dissabte de convidada. A més, hem comptat amb la participació del Colom i els Capgrossos, que juntament amb les entrades i sortides amb música i els balls propis, acompanyat tot de la banda del Pla de Bages, doncs ha sigut un esclat de final de festa molt gros i un retorn a lo gran, que podríem dir. I el que tampoc hem pogut veure és el tradicional ball de giravoltes, una de les danses més emblemàtiques de la festa. Aquest canvi de lloc d'ubicació des de la porxada fins a Roca Umbert, creiem que no és el lloc ideal per fer el ball de giravoltes. Per nosaltres el ball de giravoltes no és un simple ball de gegants, és un moment important, emotiu, ple de significats, i vam fer un procés de reflexió general tots els geganters i vam creure que per protocol, per solemnitat, per la importància que tenen els gegants, el giravoltes ha de ser a la porxada o no sé. Aforament limitat i públic assegut, però petits i grans van viure amb il·lusió el retorn dels gegants. Per poder arribar al màxim de gent possible, els amics dels gegants i Capgrossos de Granollers van organitzar 2 passis, un divendres i un altre dissabte.